Estem aquí per presentar Laïcitat en xifres 2024, que és la 13a edició d'aquest estudi que forma part de l'informe Ferrer i Guàrdia, que recull les últimes dades sobre laïcitat i religiositat a Espanya i a les diferents comunitats autònomes. Per a qui no ens conegueu, la Fundació és una entitat sense afany de lucre que des de l'any 1987 reivindica la laïcitat com un principi democràtic de la nostra societat, un ideal que ens permet garantir la llibertat de consciència de les persones i evitar imposicions de dogmes. Això es tradueix en garantir la igualtat de tracte envers totes les opcions de consciència, religioses i no religioses, i la neutralitat de l'administració pública. Per tant, la laïcitat és un principi que afavoreix una societat més justa d'acord amb els ideals ferrerians de lliure pensament, autonomia, igualtat i cohesió social. Per aprofundir en el debat sobre laïcitat, elaborem cada any des del 2011 l'informe Ferrer i Guàrdia, que és una publicació que recull articles en col·laboració amb diferents persones referents sobre diferents temàtiques relacionades amb la laïcitat, així com també integrem les principals xifres sobre aquesta qüestió. En edicions anteriors a l'informe Ferrer i Guàrdia hem abordat qüestions com l'educació laica i el paper de la religió a l'escola, el dret a morir dignament, l'impuls del pensament crític per evitar caure en dogmatismes o falses veritats, hem abordat el feminisme i les religions, o en la darrera edició un tema que actualment es troba molt en el punt de mira, com són els dogmes que presenten les noves espiritualitats. Però avui us hem convocat per presentar-vos l'avançament dels resultats de la prospecció i de l'anàlisi de les dades sobre laïcitat a l'any 2023, que ens indiquen que a la nostra societat la religió és cada vegada una qüestió menys important a les nostres vides. Abans de passar a la presentació de les xifres, ens agradaria reivindicar la necessitat d'obertura de les diferents fonts de dades. Aquest anuari analitza fonts de dades estadístiques molt diverses, des de les dades del Centre d'Investigacions Sociològiques, al Ministeri d'Hisenda, al Ministeri d'Educació o fins i tot utilitzem dades de l'INE, així com també utilitzem les poques dades que des de la Conferència Episcopal es fan públiques. Aquesta diversitat d'informació ens aporta una mirada transversal a les diferents qüestions que abordem, però a vegades també ens obliga a fer estimacions entre diferents bases de dades per poder presentar d'una manera més objectiva i rigorosa la realitat envers aquesta qüestió. Considerem que encara queden moltes dades per obrir des de les diferents administracions públiques, com per exemple són les dades referents a la immatriculació dels béns de l'Església Catòlica. D'altres dades que caldria combinar des de les administracions públiques, com són per exemple les dades entre finançament i alumnat, així com entre alumnat que cursa religió o els centres concertats catòlics. De manera que considerem que caldria potenciar altres fonts d'estadístiques en aquesta qüestió, i per això ja volem fer un avançament, perquè ahir es van publicar les dades del baròmetre de religiositat a Catalunya, que és una de les úniques fonts de dades que de manera bianual ens ajuda a conèixer la realitat a Catalunya. Doncs així, amb el treball realitzat a partir de les dades disponibles, en Josep Mañé, coordinador de projectes de la Fundació, i en Jan Gorina presentaran els principals resultats. Endavant. Molt bé, doncs moltes gràcies a Hongria. Com bé comentava la Hongria, una mica la finalitat d'aquest laïcitat en xifres és fer una fotografia de quina és la situació tant de la religiositat en la nostra societat com, sobretot,
de la relació que existeix entre l'Estat, entre l'administració pública i els cultes religiosos, específicament, com veurem més endavant, amb l'Església Catòlica, que manté una relació de privilegi amb l'administració estatal. Les dades sobre l'adscripció d'opcions de consciències les recollim amb la voluntat de mostrar que, si bé la societat cada vegada està més secularitzada, és a dir, hi ha més persones que opten per opcions de consciència no religiosa, es manté aquest vincle entre l'Estat i una opció de consciència religiosa, d'una institució religiosa específica. Però si ens centrem en les dades de religiositat, el primer que veiem és això, que un 41,5% de la població de l'Estat es considera a si mateixa no religiosa. Cal destacar que en aquest punt que és la dada més elevada en tota la sèrie històrica analitzada. Recollim dades des de finals dels anys 80, començaments dels 90, fins a l'actualitat, i aquesta xifra s'ha incrementat de manera pràcticament ininterrompuda. Cal destacar més que a partir de l'any 2017 fins a l'actualitat s'ha produït una acceleració d'aquesta població que es declara no religiosa. Concretament, un creixement de 17 punts percentuals en aquests últims 7 anys. Per tant, es consolida aquest creixement de persones que es consideren no religioses. Si creuem aquesta dada per franges d'edat, veiem que hi ha diferències notables. Veiem que són les persones joves les que en una major proporció es consideren no religioses. Ja ho vèiem en els últims anys, en les edicions dels últims anys. Les persones de 18 a 24 anys, veiem que pràcticament un 60% d'aquestes persones es consideren no religioses. Les de 25 a 34 també veiem que la xifra de no religioses s'acosten al 60%, però el que veiem, la novetat d'aquest any, és que també les persones de 35 a 44 anys, per primera vegada, les que es consideren no religioses superen el 50%. Per tant, aquí el que podem observar és que hi ha un canvi generacional. Si veiem les franges d'edat més elevades, les persones de més de 74 anys, doncs encara un 80% d'aquestes persones, pràcticament un 80%, es consideren religioses. Per tant, hi ha un relleu generacional, hi ha un canvi generacional. Les persones més joves són menys religioses i és una qüestió generacional, no és una qüestió d'edat, no canvia aquesta opció de consciència a mesura que aquestes generacions més joves van creixent. Per tant, és una dada destacable que a més hem pogut detectar o identificar a partir de l'evolució que hem estudiat al llarg dels últims anys. Pel que fa, quan parlem d'adscripció a opcions de consciència creuats amb el gènere, també observem alguna petita diferència. En aquest cas la diferència no és tan acusada, però sí que veiem que en termes generals la religiositat és una mica més elevada entre les dones, especialment entre les dones grans, de major edat. Però sí que veiem una diferència molt més destacable és quan establim la diferenciació territorial. En aquest sentit veiem comunitats com Catalunya, el País Basc, que el nombre de persones no religioses supera el 50%. Aquest és el primer any on detectem que en aquests territoris les persones no religioses superen el 50%. Per tant, aquí tenim també una novetat important i destacable en aquest sentit. Les Illes Balears també és un dels territoris amb més persones no religioses, un 45,5%, i a l'altre extrem de la taula trobaríem comunitats com Castella-La Manxa, Extremadura, Ceuta i Melilla, que és on encara hi ha més persones religioses. Per tant, la diferenciació territorial és bastant destacable. Estem parlant, per exemple, a Ceuta i Melilla, que només un 27,5% i un 23% es consideren no religioses, a Castella-La Manxa un 32,1%, per tant hi ha diferències de més de 20 punts entre els que tenen més població que es considera no religiosa i els que en tenen menys. Una novetat de l'informe d'aquest any també és que hem creuat aquestes opcions de consciència amb la classe social
subjectiva. Aquí també cal mencionar aquest aspecte. Les enquestes del baròmetre del CIS fan una pregunta oberta sobre en quina classe social s'identifica cada una de les persones encastades. Per tant, hem creuat aquesta identificació de classe amb la identificació d'opcions de consciència. I el que veiem aquí és que les persones que s'identifiquen o es situen en la classe treballadora majoritàriament són no religioses, mentre que les persones que s'identifiquen amb classe mitjana baixa, classe mitjana i classe alta són majoritàriament religioses. Aquí també hem incorporat les que es consideren classe baixa pobra, on també observem que la majoria són religioses. Pel que fa a xifres de religiositat, quan parlem de religiositat parlem sobretot de l'exercici de la religió, les persones que són religioses practicants. I en aquest sentit el que veiem és que hi ha una tendència històrica, aquí tenim dades des de l'any 2000, per una banda, com ja hem comentat, que les persones que es consideren creients disminueixen, concretament del 85,8% de l'any 2000 al 56,9% actual, que hem vist abans, però les persones religioses no practicants també han disminuït al llarg d'aquest període. Estem parlant que l'any 2000 hi havia al voltant d'un 60% de persones religioses practicants i aquesta xifra s'ha reduït fins al 32,5% actual. Per tant, gairebé 30 punts, una mica menys de 30 punts. Un altre element destacat, i aquí ja entrem una mica en el que comentàvem abans, en aquesta relació de privilegi que l'Església Catòlica manté amb l'administració estatal. És una relació de privilegi que més està blindada per al concordat signat entre l'estat espanyol i la Santa Seu de l'any 1979, que més són uns acords hereus de l'acord signat amb el règim de Franco l'any 53 i que manté un seguit de privilegis cap a l'Església Catòlica. Segurament el principal i un dels més coneguts és el finançament, l'atribució pressupostària que rep l'Església Catòlica, que prové directament dels pressupostos generals de l'Estat i que s'assigna a través de la selecció voluntària de destinar un 0,7% de la declaració de la renda a l'Església Catòlica, el que popularment coneixem com la casella de l'Església quan es fa la declaració de l'IRPF. En aquest sentit veiem dues coses interessants. Per una banda, que hi ha hagut un decreixement de les persones que seleccionen la casella de l'Església. Si mirem la sèrie històrica des de l'any 1999 fins a l'any 2020, veiem que el 1999 estem parlant d'un 40% pràcticament de persones que seleccionaven la casella de l'Església, i l'any 2020 això ha decaigut, aquestes persones que seleccionen la casella de l'Església han decaigut fins al 32%. Però per altra banda, la quantitat de fons, de recursos que percep l'Església Catòlica a través d'aquesta via s'ha incrementat. Aquí el que tenim és que sobretot les persones amb rendes altes són les que seleccionen la casella de l'Església. Actualment, amb les últimes dades disponibles que són del 2020, estem parlant que l'Església va percebre 273 milions d'euros. Si desgranem una mica més aquestes dades, veiem que quan es fa la declaració de la renda es pot optar per seleccionar la casella de l'Església, es pot optar per seleccionar la casella de l'Església o d'altres fins socials, o es pot optar per no seleccionar cap casella, amb la qual cosa aquests diners, aquest 0,7%, passen directament als fons generals de l'Estat. Però el que veiem és que l'any 1999 hi havia un 30% de contribuents que seleccionaven únicament la casella de l'Església Catòlica i un 10% que seleccionaven amb dues opcions, i aquesta realitat, s'ha invertit
pràcticament l'any 2020, on només un 10% selecciona exclusivament la casella de l'Església, mentre que un 21,5% seleccionen amb dues opcions. I si fem el còmput global de les persones que han seleccionat la casella de l'Església, sigui en exclusiva o sigui juntament amb altres opcions, doncs percebem aquesta caiguda global que hem comentat abans, de pràcticament el 40% fins al 32,1% dels contribuents. Vale, amb la continuació de l'explicació de les dades de l'actual necessitat en xifres del 2024, la continuaré fent jo. El quart bloc és el d'educació, que com s'ha comentat ja des de la introducció, l'educació és un dels elements, un dels aspectes on any rere any, en els diferents anuaris de Ferrer i Guàrdia, es té més present. Vull dir, s'han fet molts estudis sobre l'educació i enguany doncs, també amb l'aspecte de l'educació volem que sigui un dels més rellevants i per tant a continuació us presentarem les dades. Dir també que l'educació és un de les lluites, que és la Fundació Ferrer i Guàrdia. Volem que sigui una educació laica en tots els aspectes, doncs, per com hem dit sempre, crear ciutadans lliures i ciutadans crítics dins d'aquesta societat. Com de la mateixa manera que en les opcions d'adscripció de consciència, l'educació aquests darrers anys cada cop s'està disminuint la presència de la religió dins de l'educació, però tot i així a dia d'avui segueix sent un dels pilars que pesen més dins de l'educació. La religió a l'educació ja des d'un principi es pot tenir en compte o no tenir en compte des del moment on es pren la decisió de matricular l'alumne, matricular l'infant en un centre públic o fer-ho en un centre més aviat confessional, que serien, com veurem a continuació, els centres privats. I de la mateixa manera, com veurem a continuació, amb la religió també es pot escollir o no en el moment de triar dur a terme l'assignatura de religió o una assignatura alternativa. Les dades que descriurem a continuació sobre educació són del curs 2021-2022, que s'han extret amb les dades que ens traslladen des del Ministeri d'Educació i també a través dels diferents anuaris que l'Església Catòlica i la Conferència Episcopal ens permeten accedir. En la diapositiva que tenim aquí a les nostres pantalles veiem una mica la representació del percentatge d'alumnes que estan matriculats en els diferents centres educatius de l'estat espanyol depenent de la seva dependència i de la seva titularitat. En primer lloc, destaca la xifra on pràcticament a dia d'avui 7 de cada 10 alumnes del sistema educatiu de l'estat espanyol ho fan en centres públics, però on ara mateix ens volem centrar és en el 32,7% restant, que ho fan en centres privats. Les dades que tenim a continuació, que parlarem sobre si estan matriculats en centres concertats o en centres confessionals, els percentatges que podeu veure són sobre el total de la població. Per tant, la primera dada que destaca és que un de cada 4 alumnes del sistema educatiu espanyol està matriculat en centres privats concertats i únicament el 7,2 està matriculat en centres privats no concertats. Si ens fixem més en la confessionalitat del centre privat, veiem com un 18,8% dels alumnes estan matriculats en centres privats, confessionals, dels quals pràcticament la totalitat estan matriculats en centres concertats i pel que fa als alumnes matriculats en centres no confessionals, aquí està més repartit, sent majoria també amb un 7,1% dels alumnes matriculats en centres concertats no confessionals. Seguint amb aquesta diapositiva, després passarem a una altra, comentar que dins de la part d'alumnes que han matriculats en centres catòlics, en les dades disponibles al curs 2021-2022, veiem com 1,5 milions d'alumnes de l'estat espanyol a dia d'avui estan matriculats en centres catòlics, sent majoria d'aquests alumnes els que estan matriculats a les escoles de Castella i Lleó, La Rioja i el País Basc. En canvi, per l'altra banda, a les Canàries, Ceuta i Melilla i Múrcia són les comunitats autònomes on hi ha un menor percentatge d'alumnes matriculats en centres catòlics. Seguint amb els centres catòlics, veiem com a dia d'avui a l'estat espanyol hi ha 2.500 centres catòlics, que com veiem en el percentatge, pràcticament la totalitat són en centres concertats.
Ara canviarem de diapositiva i ara ens fixarem en l'altre aspecte que comentàvem, no? Que és el fet de cursar o no l'assignatura de religió durant el curs acadèmic. Veurem, no, que tenim en aquesta gràfica les dades distribuïdes en les 3 tipologies diferents, no? Que serien primària, ESO i batxillerat. Abans d'entrar en l'anàlisi, comentar que a primària i a ESO l'assignatura de religió pot haver-hi una alternativa, és a dir, que es pot cursar l'assignatura de religió o bé una altra. En el cas del batxillerat, des del curs 2014-2015 desapareix l'assignatura alternativa i el que passa des d'aquell moment fins al curs actual és que l'alumne pot decidir no cursar l'assignatura de religió i fer qualsevol altra assignatura optativa dels diferents itineraris que es duen a terme a batxillerat. Així doncs, veient les dades, a dia d'avui 4 de cada 10 alumnes de primària cursen l'assignatura alternativa a la religió i cal comentar una mica l'evolució històrica d'aquests darrers anys on aquesta xifra entre primària i ESO s'ha anat equiparant, no? Perquè com vèiem al curs 99-2000 només un 15,9% dels alumnes de primària cursaven assignatures alternatives a la religió i a dia d'avui ja és aquest 40%. En el cas doncs, del batxillerat a dia d'avui un 63,9% no cursa l'assignatura de religió. I si fem referència a la tipologia de centre, veiem com en els centres públics 7 de cada 10 alumnes cursen l'assignatura alternativa a la religió, únicament un terç ho fa en els centres privats concertats i privats no concertats i només un de cada 10 alumnes cursa l'alternativa a la religió en els privats concertats. Si passem de diapositiva. Aquí veiem una mica el mapa que se'ns presenta a partir d'aquestes dades sobre l'alumnat que cursa l'assignatura alternativa a religió per comunitats autònomes i si us fixem veiem una mica una representació molt similar a la que veiem sobre l'adscripció de consciència, on és el País Basc i Catalunya les dues comunitats amb una majoria d'alumnat que no cursa religió. I en canvi Andalusia, Castella i Lleó i Castella-La Manxa a dia d'avui són les comunitats on més persones cursen l'assignatura de religió. Finalment, en l'àmbit d'educació, comentar un darrer aspecte, una tendència que ha canviat aquest any. En els darrers anys veiem una tendència que estava incrementant el nombre de professors de l'assignatura de religió, que es va arribar fins a 40.000 al curs 2019-2020, i en les darreres dades que tenim del curs 2021-2022, amb la xifra de professors de religió s'ha disminuït fins als 35.000. És el primer any, el primer curs, que disminueix aquesta xifra, per tant haurem d'estar pendents als següents cursos per veure com evoluciona aquesta tendència. I finalment el darrer bloc, el darrer aspecte que tractem en l'Aixida en xifres és el ritus de pas. El ritus de pas és un indicador que ens permet veure una mica el vincle entre els rituals religiosos amb la pròpia societat, és a veure si la ciutadania compleix o no els preceptes religiosos. Em costa molt trobar dades que puguin explicar els diferents ritus o les diferents formes de dur a terme la religió, però gràcies a la informació que tenim de l'Institut Nacional d'Estadística de l'INE, any rere any, en el nostre informe, podem parlar sobre dos aspectes relacionats amb els matrimonis. El primer és el que tenim en pantalla, que és sobre la tipologia d'enllaç, que tindríem els matrimonis civils i els matrimonis confessionals. A dia d'avui, actualment, a l'estat espanyol, l'any 2022, 8 de cada 10 matrimonis van ser civils. I, per l'altra banda, el 19% van ser confessionals. Es pot veure un canvi de tendència, perquè l'any 2020, a causa, com s'ha pogut detectar, de la pandèmia de la Covid, els casaments civils van arribar a ser un 9 de cada 10. Comentar també que durant el període de restriccions el nombre de matrimonis va disminuir en 45,7% i les restriccions segurament afectaven més en els matrimonis de caire confessional, potser per la seva més magnitud, i en aquell moment 9 de cada 10 matrimonis van ser civils. En aquests dos darrers anys
la tendència s'ha capgirat, però es continua estant en la línia que ens estàvem marcant, perquè el 2019, prèviament a la pandèmia, el 78% dels matrimonis eren civils i a dia d'avui ho són un 80,6%. Comentar també que també Catalunya, el País Basc i les Illes Balears són les 3 comunitats autònomes de l'estat espanyol on hi ha més matrimonis civils, suposant 9 de cada 10. I finalment volem comentar un darrer aspecte sobre ritus de pas, que no el tenim aquí en pantalla, que és sobre els naixements, no? On passen els naixements, si és dins del matrimoni o fora del matrimoni. A les dades que ens dona l'INE de l'any 2022 veiem que per primera vegada els naixements fora del matrimoni superen per percentatge els naixements dins del matrimoni. La xifra és del 50,1%, per tant està una proporció molt similar, però cal destacar, no?, que l'any 1990 només 1 de cada 10 dels naixements eren fora del matrimoni i per tant doncs, la tendència ens assenyala que en els propers anys aquesta xifra anirà creixent. I, doncs, fins aquí la part d'explicació una mica d'aquest buidatge de les dades i ara doncs, la Hongria el tancaré. Molt bé, doncs moltes gràcies Joan, moltes gràcies Josep per explicar-nos aquestes dades. Si els professionals i les professionals que esteu connectades teniu alguna pregunta es la podeu fer arribar pel xat. Doncs a mi em toca fer el tancament fruit de la reflexió que presenten aquestes dades i és evident que en relació a aquests resultats presentats les dades sobre ascripcions, opcions de consciència ens dibuixen una radiografia social que ens permet interpretar sense cap mena de dubte una tendència cap a la secularització de la societat. En termes generals, podem establir una radiografia en la que 4 de cada 10 persones es declaren no religioses en la nostra societat, amb la diferent diversitat que presenta, sobretot en alguns contextos territorials com és Catalunya i el País Basc. Però tenim 4 de cada 10 persones que es declaren no religioses. Trobem a l'altra banda 2 de cada 10 persones que es declaren religioses i practicants, i al mig tenim que 4 de cada 10 persones es declaren religioses. Aquestes nosaltres les interpretem també per les dades sobre religiositat que hi ha, que hi ha un percentatge molt elevat d'aquestes 4 de cada 10 persones que es declaren religioses no practicants que es podrien interpretar com a religiosos culturals, cap al fet d'haver tingut una història condicionada per la religiositat a l'estat espanyol, doncs segurament la seva adscripció opció de consciència sigui religiosa però d'una manera més cultural que no pas practicant o militant, perquè per exemple les dades ens apunten que només 3 de cada 10 contribuents marquen la X que fa referència o exclusivament a l'Església Catòlica o amb 2 opcions. Amb aquestes dades també hem vist com històricament ens trobem en punts d'inflexió molt interessants, que es relacionen també molt directament a moments conjunturals històrics o a l'evolució històrica de les diferents cors poblacionals, de les diferents generacions vinculades a aquest moments històrics. Hi ha una clara fractura generacional entre les persones nascudes post 1977 que encara s'intensifica més entre les generacions més joves. I aquest fet també ens marca diferències en els anys que presenten canvis de dècada, com són el 2010, el 2020 i els canvis que s'han produït postpandèmia. I també ens agradaria destacar el que ha comentat en Josep Mañé, que l'adscripció opció de consciència no s'incrementa amb l'edat. És una definició estructural de cada individu que
l'acompanya al llarg de la seva vida. I és això, i que mica en mica també ens van desvetllant noves dades respecte a l'evolució que fan aquestes persones en relació a l'educació, en relació als ritus de pas, en relació al finançament. I des d'aquesta realitat ens cal fer propostes des de la Ferrer i Guàrdia perquè s'avanci cap a una societat més laica i que doni resposta també a aquesta secularització de la societat. Històricament, i ho han fet els professionals que han presentat aquestes dades, des de la Ferrer i Guàrdia hem denunciat els acords concordataris entre l'Estat espanyol i la Santa Seu que es van signar a l'any 1979. D'aquests acords es van derivar molts dels privilegis en els àmbits econòmics, jurídics i educatius que encara a dia d'avui, a l'any 2024, manté l'Església Catòlica i que la Fundació, com a entitat defensora de la laïcitat, critica fermament, com són l'exempció de pagar impostos, el finançament a través de la via IRPF, la potestat de nomenar el professorat de religió, tot i ser pagats per l'administració pública, entre d'altres. I aquesta situació ens obliga a demanar la neutralitat de l'Estat respecte a totes les opcions de consciència i la igualtat de tracte. I posarem 3 exemples. En pocs dies començarà la campanya de declaració de la renda, aquest proper 3 d'abril de 2024. I denunciem que l'Església Catòlica continua sent l'única confessió religiosa que gaudeix del privilegi de derivar part dels impostos de la ciutadania a través de l'assignació d'IRPF pel seu propi sosteniment. Per això demanem que hi hagi un autofinançament de l'Església Catòlica. En un altre context, ens trobem que hi ha moltes famílies que es troben fent les preinscripcions escolars i hem vist que 2 de cada 10 alumnes es troben matriculats a centres confessionals sostinguts amb fons públics. Aquesta realitat varia segons els diferents contextos territorials i encara la concertada privada presenta uns majors percentatges en segons quins àmbits territorials. Des de la Ferrer i Guàrdia tenim clar que per assolir una societat cohesionada ens cal construir una ciutadania des de la infància i per aquest motiu seguim defensant una educació laica sense ensenyaments de dogmes a les escoles i aprofundint en els valors comuns i en el pensament crític. I en tercer lloc, el que us volem proposar en aquesta conjuntura electoral que tenim molt concretament al territori català, animar-vos a consultar les propostes que van fer per les darreres eleccions municipals i que les diferents forces polítiques es facin seves algunes de les reivindicacions històriques que des de la visió de la laïcitat hem fet des de la Ferrer i Guàrdia i que s'incloguin en els diferents programes polítics. Doncs, sense més, si no hi ha cap qüestió, no? Em comuniquen que no? Doncs moltes gràcies per la vostra atenció i podeu contactar amb nosaltres si teniu qualsevol dubte o voleu qualsevol aclariment. Moltes gràcies.